Els acampats rebran avui una altra dosi de moral amb la visita d'aquest home, Hordur Torvason. Ell és la persona que va impulsar l'anomenada revolució silenciosa a Islàndia. Al país nòrdic, la pressió popular va fer dimitir el govern i va aconseguir convocar un referèndum on es va denegar el pagament del deute a bancs estrangers. Hordur serà avui vespre a la plaça que ha estat rebatiada pels acampats amb el nom del seu país. Al migdia ha pronunciat una conferència explicant la seva experiència. Creu que a Espanya el moviment està fent les coses bé. Crec que és el camí correcte. Ahir vaig ser a Barcelona i vaig veure una demostració. Hi havia unes 200.000 i alguns milers de persones. Vaig haver de quedar en el mateix lloc durant més de 4 hores per passar-hi. Va ser fantàstic. Els polítics no poden ignorar això. Poden? O potser no? O potser no.